Els agents de la propietat immobiliària estan preocupats pel gran augment de demandes per impagament de lloguer que han detectat al llarg del mes de juny, el doble o el triple que l'any passat. Tot això en un moment en què molts treballadors no aconsegueixen accedir a un lloguer perquè estan en expedients de regulació temporal d'ocupació. Propietaris que amb ERTEs no volen formalitzar contractes d'arrendament. Entenen que igual desapareixerà el seu lloc de feina i no se la volen jugar, no volen. Segons un dels portals immobiliaris més importants, durant el segon trimestre el preu de l'habitatge a les Balears només ha davallat un 0,6%. Els APIs han detectat que de moment els preus només baixen en els lloguers més alts, a partir de 800 euros, per falta de demanda. Està costant trobar aquests arrendataris, amb la qual cosa molts propietaris estan accedint a rebaixes dins d'aquest segment a partir de 800 euros. Un factor que pressiona a la baixa els preus és que milers d'habitatges que solen llogar els treballadors a temporada continuen buits. Lo lògic seria que aquest lloguer passàs a la bossa de lloguer normal i corrent de totes les persones. Si això mos passa, què passarà? Pues que per lògica hi haurà més oferta i la demanda davallarà. Si davalla la demanda també hauran de davallar una miqueta els preus. Les ajudes de l'administració, diuen els professionals, són insuficients. No és normal que una persona, que un mallorquí de tota sa vida, que ha fet feina tota sa vida a Mallorca, que se trobi en una situació extrema i que no té cap tipus d'ajuda ni té dret a res. La clau serà com acabarà la temporada turística. Si és molt dolenta, el sector preveu davallades fortes de preus del lloguer i de l'habitatge a partir de l'octubre.